Sí, bona nit. És una pregunta. Vostès ja estan realitzant el seu pressupost. És el que vostès ja han aprovat, no és un pressupost heredat. En la documentació que es presenta ja es diu que n'hi ha vora 250.000 euros en factures pendent. L'altre dia donaven comptes també vostès d'un remanent negatiu de tesoreria de vora 1.773.000 euros. Plantejaven una necessitat de finançament de 3.652.000. La pregunta és si en aquestes quantitats quina és la prospecció econòmica a data de mig any que ja portem que vostès pensen de compliment del pressupost que aprovàrem i el que queda d'any de liquiditat per a poder fer front a totes aquestes factures. Vostè diu que no paga proveïdors i nosaltres si tenim un muntant de vora 402.000 euros, que sí que s'està pagant. S'està pagant a proveïdors. Si nosaltres volíem saber si en el deute presentat per la Conselleria del pago a proveïdors en primera instància està l'Ajuntament de Silla o si després de l'engany que va fer el Consell de la Generalitat Valenciana a l'Estat i va tindre que corregir-se, després estem en la segona part. D'alguna manera, si en la primera o la segona, aquesta obligació de deute que té la Generalitat, si el deute que té la Generalitat en el poble de Silla, en l'Ajuntament de Silla, apareix en la relació de pago a proveïdors que la Generalitat ha presentat en primera o en segona instància a l'Estat. I és una pregunta. Quan nosaltres preguntàvem en veu alta si estava inclosa la partida econòmica de les obligacions que té la Conselleria en l'Ajuntament de Silla, lògicament ja sabien que no estava. Però sí que volíem escoltar-lo en veu alta perquè és la resposta certa que aquest Ajuntament ni cobrarà aquest any, ni l'any que ve, ni segurament el següent. Perquè no estem inclosos en ningú pagament prioritari per al govern de l'Estat. Les conselleries cobren directament de l'Estat, no n'hi ha pegues, ningú es queixa, cobren, i, sin embargo, els diners se queden en la part de les Generalitats o de les autonomies i no arriben als municipis. En el nostre cas, 1 milió d'euros. La proposta d'avui és una proposta de fum, que no té realitat. És una proposta d'intenció, com podrien demanar-li al govern de l'Estat que se preocupi de l'atur, de la vivenda i no sé quantes coses més. I deixar-lo en el temps, perquè les bones voluntats ja s'ocuparan d'aparèixer algun dia. Aquest Ajuntament ha sigut intervingut de manera certa per l'Estat a l'obligar-lo, vulga o no vulga, al pagament de proveïdor en les condicions que l'Estat ha volgut. I este govern del PP en Madrid serà el responsable, en certa mesura, de la situació econòmica o de l'agravament de la situació econòmica que este poble tinga per les mesures que el govern del PP en Madrid ha decidit per damunt dels interessos del govern local o del poble de Silla. Que la proposta és de fum? Doncs és clara perquè estem davant d'una Generalitat cuya hisenda està buida, en forats, en pous, realment. Si miren només el que tenim al voltant i poden comptar-lo, les beques de llibres de l'any passat, d'este curs que està acabant, encara no els ha pagat. Els menjador escolar no han rebut més que el 5% de tots els diners de les beques de menjadors escolars de tota la comunitat. Els medicaments ja en alguns hospitals, si no paguem, no es donen. Els interins que fins ara treballaven tot l'any i cobraven en mesos de juliol i agost l'hem retirat el juliol i agost, cosa única en defensa dels treballadors. Estem reduint interins o treballadors en la sanitat i en l'educació, la qual cosa vol dir que no hi ha un duro. I si no hi ha un duro, en bones intencions, res. I si, lògicament, a la Generalitat li van a posar damunt de la taula un pagament per a proveïdors de deute, va ser incapaç de fer front, igual que nosaltres, podem trencar-nos la baralla directament del govern de l'Estat. Per tant, a nosaltres que ens pareix bé la proposta,
El que tindrien que fer-la és acotar-la en el temps. Acotar la proposta en el temps. I només canviar allò de que en el primer punt vostès digueu que en el termini de temps més curt possible, la qual cosa pot arribar a la jubilació d'algú dels que estem així, dels més joves, i encara no haurem cobrat, és 3 mesos. Nosaltres el que li proposem és acceptem tota la proposta de vostès, sencera, i només canviem el temps. Però per a després aplicar el que vostès diuen i després en algun punt que ve darrere en el plenari volen aplicar-li a certes empreses per 90.000 euros. Aplica-la vostè també a la Generalitat perquè, clar, si per 90.000 euros anem a fer un acte notarial, que ja veurem en el següent punt, anem a llevar-los al juzgat, anem a llevar-li tot el que han pagat per veure 1 milió d'euros, què menys que tot això? Què menys que tot això? Per tant, canvien vostès el del temps més curt per 3 mesos i a partir d'ahir al juzgat. Al juzgat, directament. I com està cobrant, pareix ser el gabinet jurídic, o tenim gabinet jurídic per tots els costats que pareix que estan al dia d'alguna manera, però no tindrem problemes en pago a advocats i procuradors, com en el següent punt veurem. Nosaltres el que li plantegem que esperem molt bé la proposta, bones intencions, però si no s'acota en el temps no farem res. 3 mesos, i si no, al juzgat en la Generalitat. Si a nosaltres la foto política quedarà molt bé, la foto real quedarà en la nada. Quan se debatís així, senyor Carlos Primo, no estem en el debat del treball dels tècnics. Nosaltres debatim la proposta política que vostès porten així. I es pareix correcte el treball dels tècnics, que ja han fet el seu rastreig i a partir d'ahir, segons diu la moció que vostès presenten o la proposta d'acord, que la mateixa Generalitat està d'acord. Per tant, la feina ja està feta. Felicitacions al treball, però el que volem és que això no se quede en una foto. I com la situació econòmica és la que és, i no és una altra, és la que és, més de 200 milions d'euros que se deuen al menjador escolar de tots els centres, perquè no s'ha pagat tot l'any, se deuen les beques de llibres de l'any passat, que no s'ha pagat, encara no s'ha fet la del curs que ve, els medicaments n'hi ha que pagar-los a la porta i demà a proveïdors i a farmacèutics. De què estem parlant? Doncs estem parlant d'una Generalitat que no té un duro. I per tant, si nosaltres volem fer una aposta de veritat, sèria i no la foto, doncs li posem data. I a mi me pareix molt bé que vostè me diga 3 mesos per al paper. Al paper? Si vostè diu que va en el paper i on posa exigir de la Generalitat Valenciana que faci efectiu en el termini de 3 mesos l'ingrés de les obligacions i a partir d'ahir, tot com siga, ningú problema. Però, clar, estem parlant de coses concretes. No estem parlant de teories infinites, de que allò que a veure quan pot, quan no pot, si tenim sort, en el temps més curt possible, però de què? De que tinga diners, de que no tinga, de que siguem els últims, el primer, el del mig, no? Si volem fer-lo, doncs endavant, 3 mesos. Juliol, agost i setembre. I quan tornem per a la tardor, doncs parlem. Com va la cosa? Mal? Doncs ale, anem al jugat. Però perquè ho tenim en paper. Perquè ho tenim en paper. Perquè si no està en paper, no se farà res. Perquè nosaltres, les bones intencions se queden en intencions. I el que està en el paper i exigir-lo. Si vostès això ho admetissin, nosaltres la votarem. Si no, no sabem per a què. Queda molt bé la foto, demà un titular en premsa, el govern del PP de Silla reclama al govern de la Generalitat que l'amenaça com... Doncs molt bé, però ja està, ja està. No, en temps.